Vaig provant personatges, en descarto, me n'enamoro d'alguns, i aleshores dels personatges que m'interessen burxo dintre dels personatges i sempre porten històries, sempre hi ha històries dintre de la butxaca dels personatges. I aleshores són ells els que em van dirigint cap a un lloc o cap a un altre. Aleshores no és que jo comenci dient faré una novel·la sobre el mal, sinó que hi ha un eco de les veus del Pamano, això sí que ho he de reconèixer. Les veus del Pamano comença amb una cita de Vladimir Yankelevich que diu: "Pare, no els perdonis, que saben què fan." I això està referit al mal i al mal gratuït i la falta d'empatia cap al sofriment dels altres, etc. Que és una cosa que, havent acabat la novel·la, doncs encara em corria pel cap. I segurament, ho estic aventurant, no n'estic segur, segurament això també forma part d'elements que es van anar enganxant a la novel·la en un moment o altre, però no pas d'una manera decidida. Va de tot, va de la bellesa i de la bellesa, de la bellesa en ve alta i de la bellesa en ve baixa. Va de explico coses sobre el saber, l'ànsia de saber, sobre tot. Va sortint tot el que pot sortir, penso jo, tot el que pot sortir a la vida. I arriba un moment, per sorpresa meva, que no estic dintre de l'Eixample, sinó que sóc en moltes zones d'Europa i que no sóc al segle XX o XXI,